Doctora, què és l'otitis i què la provoca? Hi ha diferents tipus d'otitis. L'otitis que predomina a l'estiu és l'otitis externa difusa, que també s'anomena otitis del nedador. Està causat principalment per els banys, per la humitat i per la calor. I es tracta d'una inflamació del conducte auditiu extern que pot estar afectat en diferents graus, només al conducte o també a les estructures del voltant. Llavors, en condicions normals, el conducte auditiu extern té una capa de cera, una capa lipídica, que té unes substàncies que fan que eviten la proliferació dels gèrmens. Amb la humitat i la calor això pot alterar-se i llavors els bacteris poden créixer, sobretot les pseudomones i a vegades fins i tot els fongs. Sobretot piscines i platja, entenc, oi? Sí, més piscines que platges. Llavors hi ha pacients que tenen més predisposició, perquè suen molt i hi ha més humitat, o perquè tenen el conducte més estret, més tortuós, perquè tenen eczema, hi ha molta gent que té eczema al conducte, o sobretot gent que es manipula amb bastonets o amb altres objectes, es lesionen, es fan petites ferides a la pell, llavors aquesta capa de protecció desapareix. Afecta tant els petits com els grans? Aquesta patologia pot afectar a tothom, a totes les edats, però evidentment ara a l'estiu qui més es banya són els nens, que es passen moltes hores a dintre de l'aigua i sobretot de piscina. Com podem sospitar que tenim otitis i com actuem? Els primers símptomes que tenim quan està iniciant-se la infecció és una molèstia a l'orella i comença un dolor, un grau variable. En aquest moment inicial, si mirem l'orella, està una mica inflamada, està una mica vermelleta, i això si evoluciona pot haver-hi una otorrea, que és una supuració, que al principi serà més transparent, i a mesura que evoluciona la infecció es fa més purulenta, inclús verdosa, i pot fer fins i tot mal olor. En fases més avançades, quan mirem l'orella, pot estar el conducte molt tancat, i és difícil de veure el timpà, i a vegades, si evoluciona més encara, inflamació a nivell extern, que mirem el pavelló i es veu vermell, i fins i tot manipulació només simple del pavelló ens pot fer mal. Si tenim algun d'aquests símptomes, el que hem de fer és anar a un metge. Si pot ser un otorrino, perquè ens explorarà, si cal, s'aspira a l'orella, i llavors el tractament, si és en les primeres fases, que és lleu, i es farà amb gotes, però si el conducte està molt tancat o ja s'ha extès més externament, ja donarem tractaments amb via oral, com antibiòtics, corticoides i sobretot analgèsia perquè és molt dolorós. I per no arribar a aquest punt, com ho podem evitar? Quines mesures podem prendre? Sobretot a la gent que està molt exposada abans, a gent que, com dèiem, té el conducte estret o té tendència a molta sudoració, els eczemes, o gent que per motiu que sigui ha tingut diverses otitis, recomanem que utilitzin taps per banyar-se o també es poden utilitzar productes secants i el que utilitzem habitualment és una fórmula magistral que es fa a les farmàcies, que es diu alcohol boricat, que el que fa és assecar el conducte i eliminar aquesta humitat per evitar-ho. També després dels banys podem, amb una maniobra així, d'intentar que surti l'aigua del conducte i secar una mica. I també, molt important, evitar manipulacions amb bastonets i altres objectes. No s'hauria de tocar l'orella. Si notem alguna molèstia, acudim al metge.